Contestar la meva professió ha sigut mestra, soc mestra, m'encantava la meva professió, em fascinava, m'omplia molt. Arribava el dilluns contentíssima d'anar a treballar i pensava, mira, a més a cap del mes cobres, no?, que és l'important. Llavors vaig arribar a l'època que ja em començava a plantejar la jubilació, perquè sí o sí arriba un moment doncs, que t'has de jubilar. Llavors jo pensava, com ho faré ara sense poder-me dedicar tantes hores a preparar classes per impartir, a poder tenir contacte amb la gent a través de l'aprenentatge? Jo anava donant voltes a quins projectes podia fer per entregar-me als altres. Em vaig presentar al coordinador de Càritas, que en aquell moment era el senyor Miquel Font, i li vaig exposar els projectes que tenia pensats. L'un era anar com a voluntària de Càritas a ajudar a fer classes al Centro de Amigos de Maria Auxiliadora. I l'altra opció que tenia també era anar a les Siervas de San José, que es dediquen a donar classes, a impartir classes i a fer alfabetització. Efectivament, hi vaig anar-hi i encara hi vaig. Al Centro de Amigos imparteixo classes de matemàtiques, especialment amb els nois de l'ESO. Hi vaig un dia a la setmana i a les Siervas de San José hi vaig dos dies i fem alfabetització. La veritat és que fer classes és una manera de donar-te als altres, per mi, que m'omple moltíssim. Ha anat passant el temps i ara el projecte que es fa aquí a Càritas d'acollida, la persona que ara és la coordinadora, la senyora May Sardà, veu que van sortint moltes necessitats d'alfabetització i d'aprenentatge als nouvinguts i persones també d'aquí, i me'ls envia. Aquestes persones normalment van al Consorci de la Normalització Lingüística o van a l'Escola d'Adults, però llavors s'apropen a mi perquè els ajudi a fer els deures, els ajudi a fer les tasques que els hi porten. Aquest és el voluntariat que faig. Aquestes persones que venen, crec que a part de l'aprenentatge, el que també els interessa és aquest contacte amb persones d'aquí, que se sentin vinculades, implicades. És a dir, és una manera d'implicar-nos uns amb els altres. Haig d'agrair molt també l'ajuda dels membres de la Junta de Càritas, que no posen pegues ni traves en res, si necessites fotocòpies, si necessites bolígrafs, si necessites això, si necessites allò, sempre estan a disposició. Jo crec que és això, l'èxit d'una cosa és el resultat de treballar en equip. Jo haig de dir que em vaig dedicar directament a Càritas perquè la meva manera de fer i de pensar coincideix molt amb la ideologia de Càritas. Cadascun dels projectes de Càritas queda ben palès un dels molts llegats que ens va deixar Jesús. Dona menjar al qui té fam, dona de beure a qui té set, vesteix el despullat, acull el foraster, consola el trist, ensenya a aprendre, visita els malalts, etc, etc. I encara que tots aquests projectes m'interpel·len molt, jo crec que el que més per mi és ajudar a aprendre, no? Cadascú hem de desenvolupar els talents que Déu ens ha donat i jo crec que el meu talent és aquest, ensenyar a aprendre. Repeteixo doncs, dono gràcies a Déu de pertànyer a aquest moviment i una vegada i una altra diré visca Càritas.